Si et sents amenaçada i humillada per la teva parella, actua. Si els teus fills i filles pateixen les conseqüències, actua. Actuem. Trobaràs serveis i professionals a la teva ciutat per ajudar-te. Actua. La violència mai ha de vèncer. Estem amb tu fent equip per guanyar. Actua. Actuem. Controles massa i menysprees sovint les opinions de la teva parella? ¿Eres capaz de compartir su éxito? Actua. Respectes els seus desitjos i les seves necessitats? Actua. Actuem. Si necessites ajuda, tindràs serveis i professionals a la teva ciutat. Si tens coneixement d'algun cas de maltractament, actua. Trobareu serveis i professionals a la vostra ciutat per assessorar-vos. Actua. Hi ha un múscul al que sempre faig cas, el cor. Em batega per l'esforç i les fites assolides, mai per la violència. Davant del maltractament, actua. Actuem.